Em teniu desubicada completament, eh? I us he de dir que a mi això em posa molt nerviosa, però m'ho estic passant bé. Si realment es tracta de fer el castell, és molt difícil. Ara, és evident que fomenta la imaginació. Perquè el ventilador et feia caure les cartes. I llavors he mirat que hi havia una espècie d'interruptor. Jo no sé, l'he tancat.